Tot i que els resultats no ho corroboren, el cert és que la Unió Esportiva Olot cada cop demostra trobar-se millor en camps petits i de gespa artificial. Sense la comunitat de la gespa natural i les dimensions de l'estadi municipal, els de Raül Garrido estan sabent trobar la manera de competir. Ara visiten Cornellà, quart classificat amb 48 punts, en un partit que es presenta vital de cara a la lluita per la permanència. La quarta eixida que tenim en aquestes circumstàncies, no? Penya Santa Eulàlia, Sagunt, Llagostera i aquesta de Cornellà, que són escenaris molt semblants i, bueno, evidentment són molt difícils, tenen una dificultat molt gran perquè els equips que juguen ahir ja tenen controlat la superfície, les mides, i per tant és dificulta el poder guanyar-les, però jo crec que l'experiència ens té que servir per a saber què fer i què no fer, i bueno, pues, amb aquesta idea anem, de tractar de ser molt competitius. L'Olot podrà comptar amb tots els jugadors per intentar sortir a la 15a plaça, al límit del perill. Sempre els dic el mateix als jugadors. Això ha de ser un repte, no? per a nosaltres com a individus i com a equip. No? Aquesta és la segona B. Has de jugar al Martínez Valero i al camp del Cornellà, que és aquest cas. No? Per tant, per a ser un bon jugador en segona B has de competir, i ser un bon entrenador en segona B has de competir en aquests camps, i per tant t'obliga a donar el mateix, el millor de tu mateix. Per tant, és un repte que tenim de ser un equip complet en diferents escenaris. Garrido espera un Cornellà fort a casa, amb les idees molt clares. Les pilotes llargues i els contraatacs són les seves armes. Bueno, ells juguen un futbol molt directe, dominant molt bé el contraatac. Això és evident que es reproduirà, vulgui jo o no vulgui, segur. Fan molt bé el joc directe i els contraatacs també. Després, pues, són molt intensos i molt ordenats en defensa, i això segur que es produeix. No? Bueno, nosaltres hem de centrar-nos en això, en veure com podem fer perquè no patir i ser el més efectius possibles. Però ja et dic, o sigui, m'imagino un partit de molt intens, de molta pilota parada, moltíssima, i molt de contraatacs seus. Diumenge a les 6 l'Olot visita Cornellà. Garrido no podrà seure a la banqueta perquè l'han sancionat dos partits. I qui tampoc podrà seure a Cornellà serà Yaray Sabariego, tot i evolucionar favorablement de la lesió. Qui no està tenint tanta sort és Dembo, que se sotmetrà a una ressonància per veure com està el seu genoll.